Te vam fer la... com se diu aquesta? La via aquella a Panticosa. No, com se diu? Miguel Ángel, tens un rebuig? Estàs mirant els rebuts? No, és que per darrere. Jo soc eco-friendly i reutilitzo el paper. Un examen de segon de batxillerat. Vam fer la Salines, com se diu, allà a Panticosa. Hola, Diana. Hola. Què anem a fer avui? És per en Rebellón. I on està això? Això està a Panticosa, a Baños de Panticosa. Baños de Panticosa, al segundo muro, no? Al segon mur, yes. I quin tipus de via és? És diferent a les que hem anat fent aquests dies. Aquesta és hiperequipada per descansar una mica del pati aeri. D'ahir a de les Tres Consellers. assegurances. Exactament. Doncs res, Quinto Mas a 0, podem dir, Sí. i Quarto Mas de grau obligat, Però és factible, per fruir. per fruir de l'escalada. Sí. Donen pluja a la tarda, per això no pugem més amunt. Doncs a veure què tal. Què, Diana, han trobat l'avió o què? Com era l'aproximació? Bé, Molt bé, doncs bueno, començarem ara, no? A escalar. Ja es veuen les primeres xapes. Doncs som-hi. després dius que sóc lenta, però tu ho estàs gravant. Jo m'he apurat a fer-ho. Aquí tenemos a la Rubia 2. Sus peleas con las cuerdas. Es que estoy lesionada. ¡Ay! Claro, tanta actividad, hombre. Hoy que era día de descanso, aquí hay que hacer actividad. Hay que hacer descanso activo. Que las vacaciones son para hacer cosas. Voy. Me vaig.